El proper 14 de març es reprendran les reformes del camí del riu Llobregat. Es tracta d'un projecte conjunt amb l'àrea metropolitana de Barcelona que ja es va iniciar el primer trimestre del 2015 amb una primera actuació, però va quedar aturat. En aquells moments la intenció era prolongar les obres de millora fins al terme municipal de Sant Feliu. Finalment, però, només es va adaptar un únic tram entre la riera de Vallvidrera i el terme municipal del Papiol. En aquell moment l'àrea metropolitana ens va demanar que tinguéssim una miqueta de paciència i que poguéssim esperar que ells fessin un projecte global per tot el camí del riu, que tenien la intenció de fer-ho en tota la riera del riu Llobregat, i per tant ens demanaven que esperéssim per tal de poder tenir aquesta visió més conjunta i que no anéssim tram a tram com nosaltres volíem fer. Nosaltres, la nostra voluntat era anar fent cada any destinant diners per anar fent els diferents trams que hi havia, però vàrem creure oportú que, com que l'àrea metropolitana ens finançava el 75% del projecte, era beneficiós per Molins de Rei doncs, tenir aquesta vessant de poder esperar fins que l'àrea metropolitana pogués desenvolupar tot el projecte, un, per un motiu econòmic, ens costarà molt més barat, i segona, que tindrem aquesta mirada homogènia de tot el que ha de ser el camí del riu dintre la llera del riu Llobregat. La idea és que donarà connectivitat a tots els municipis del riu, a una banda i a l'altra, no? Això també connecta amb el gual inundable que hem fet, que ens dona connexió amb l'altra banda, i que per tant, diguéssim, tenir una visió més àmplia de comarca o fins i tot de conca del riu Llobregat ens permet connectar amb una via, diguéssim, no perquè circulin cotxes, sinó per caminar o per anar en bicicleta, i per tant per fomentar també l'esport, ens permet connectar doncs, aigües amunt i aigües avall amb els altres municipis de la conca, no? I això també és important, dignificar en definitiva l'espai del riu Llobregat i obrir la vila cap al riu, que bueno, primer la vam obrir una mica cap a Collserola i ara ens tornem a enfocar cap al Llobregat, dignificar l'espai, no? Que tenim al voltant del riu i donar-li doncs, la importància que té, òbviament, que és molta, no? Amb aquesta restauració, que inclou una neteja i una rehabilitació del camí, es pretén potenciar un espai molt utilitzat per a ciclistes i fer-lo d'aquesta manera també més accessible als veïns, que freqüenten l'espai sobretot durant els caps de setmana per fer-hi sortides i excursions. Aquestes obres el que ens permetran és, sobretot això, deixar de viure d'esquenes al riu i que Molins de Rei formi part d'aquesta connectivitat del riu Llobregat amb el parc de Collserola, que hi ha molta gent d'altres municipis que utilitzen aquest camí del riu per pujar cap a Collserola i agafar el que seria la carretera de les aigües i, per tant, continuar veient aquesta circunvalació dintre la nostra comarca. Un projecte que arriba tard segons els primers pronòstics, però que un cop finalitzat tot apunta que tindrà una molt bona acollida per part de la ciutadania.